Bé, abans de res, molt bona tarda i gràcies per haver-me convidat en aquest espai vostre. Una valoració de les eleccions. Bé, la primera té que ser del tot positiva, perquè per tercera vegada sota la meva candidatura com a cap de llista hem tornat a repetir la majoria absoluta, perdem molt pocs vots i per tant era una mica l'objectiu que nosaltres perseguíem i era una mica al contrari el que perseguien totes les altres llistes electorals, que el seu únic objectiu no era una altra cosa que jo perdés la majoria. Per tant, per mi, valoració positiva. Jo crec que això ho tindria que dir la gent, no? Però si jo tinc que donar-te la meva opinió, jo crec que el factor clau ha estat, com en altres ocasions, i no és que em vulgui llançar flors sobre mi, una mica la proximitat cap a les persones i jo crec que sobretot la sinceritat i el treball que hem fet de cara a totes les persones, sempre intentant complir l'objectiu, i jo crec que un altre dels punts claus, com en altres ocasions, ha estat el complir el programa electoral amb el que ens vam presentar ara fa 4 anys. Feia un repàs a la campanya electoral i cal dir que nosaltres vam complir el 90% de tot el que vam proposar. Jo interpreto que la gent, si ha fet aquesta valoració, pot pensar que el que pensàvem i presentàvem ara es podrà acabar complint en aquests 4 anys. Cap problema. La veritat és que els regidors que repeteixen, que de fet són 2, ja estaven en unes regidories, en unes carteres, amb unes responsabilitats que de fet ja ho van fer força bé, han tingut una bona continuïtat de treball, per tant vaig apostar perquè continuessin en aquesta línia, i una mica els regidors que han entrat nous, vist el seu treball previ, la seva experiència professional i sobretot personal, jo crec que s'ajusta molt bé al perfil de les responsabilitats que jo els he delegat. No. El tema dels diners no és un tema, no és un factor decisiu, perquè de fet crec que és important que quedi clar, nosaltres no hem augmentat ni hem reduït els salaris que teníem, es mantenen idènticament el que ja teníem quan acabàvem la legislatura, i el fet que abans tinguéssim una més era per una qüestió de funcionalitat, perquè a les juntes de govern normalment té que haver-hi l'alcalde o alcalde accidental i 2 tinents d'alcalde, i preveient que algun dels regidors que ja hi era present podia alguna vegada tenir problemes per completar el quòrum del que era la junta de govern, per això ho teníem. I en quant al tema de la reducció de diners, la veritat és que no ha anat per aquí, perquè fent una comparació en el que es va aprovar ara fa 4 anys en el Cartipàs i en el que vam aprovar justament, com bé deies ara mateix, s'ha reduït bastant el tema dels salaris. Com ho veus? Home, jo no sé si ho dificultarà, però que serà més difícil que en altres ocasions, sí, justament és un dels temes que nosaltres tenim com a repte en aquests 4 anys, que és el tema de millorar sobretot la situació financera i econòmica de l'Ajuntament, que s'ha vist molt tocada aquests darrers anys, sobretot per la manca d'ingressos, però bé, les dificultats jo crec que continuaran igual, i bé, jo confio, com sempre es diu, que això s'aixequi una mica, però jo crec que a vegades no tots són els diners. Crec que amb il·lusió i amb una mica d'imaginació podem intentar subsanar una miqueta aquest tema. Jo crec, sincerament, que ni em beneficia ni em perjudica. Els ciutadans han volgut que fos així. M'ho hagués agradat més, però no per beneficiar o perjudicar, que hagués hagut més representació d'altres grups, perquè així també es poden recollir més opinions, més pluralitat, però en principi ni em beneficia ni em perjudica. Jo crec que els ciutadans, mitjançant el seu dret universal de votar, han decidit que sigui així i així serem. Bé, les primeres accions no han estat tal, perquè han estat continuar treballant. Aquí no hi ha hagut canvi de govern, per tant l'únic que vam tenir la paràlisi de la campanya electoral, però justament després del dia de les eleccions és continuar treballant, intentant tancar projectes que ja tenim arrencats, com és el cas de la rotonda d'accés o de la nova escola. No podria dir, així com en altres llocs, que pot haver hagut canvi de govern amb ajuntaments. Sí que és una pregunta que ve molt bé per veure què és el primer que han fet, però nosaltres l'únic que hem fet és continuar treballant. Bé, el pilar d'aquests nous mandats, o d'aquest nou mandat, d'aquests nous 4 anys, és continuar amb la línia que tenim. Agafo el que m'has preguntat abans, segur que serà molt més difícil, però nosaltres crec que hem fet ja els deures en la darrera legislatura,
tenim pràcticament tot molt enllestit. En aquests moments, a nivell d'infraestructures, ens queden un parell de temes pendents, que són la urbanització, la segona fase del Torrent, que no s'ha fet perquè estem pendents de que s'acabi la construcció de la nova escola, i sobretot el clavegueram que tenim pendent als barris de Can Sunyer i Valldaina. Jo crec que infraestructures com a tals no en farem gaires, per no dir pràcticament cap, tret d'aquestes que t'he comentat, que les altres estan en marxa. Hem fet molta feina en els darrers 4 anys i jo crec que ara té que primar sobretot el tema del servei d'atenció a les persones, el tema econòmic, com he dit abans, del sanejament de les arques municipals, i també, sobretot, ja ho vam engegar l'últim any, el tema de la promoció econòmica, sobretot intentant ajudar les persones que no tenen feina. No, ja t'ho puc avançar, no n'hi haurà grans infraestructures ni grans inversions. De fet, la més gran inversió és el que ja he comentat, que no és un altre que la urbanització del Torrent, que aquí té que haver-hi un finançament conjuntament amb els veïns, que tenen que pagar la seva part proporcional, i el tema del clavegueram, que és un tema idèntic, que mitjançant les contribucions especials, la veritat és que la gran part la tenen que pagar els propis veïns.